amanida amb verdures de temporada i arròs, coca de dacsa reinventada i iogurt amb maduixes de temporada. Aquest va ser el deliciós menú que va preparar l'alumnat de 5è de primària del Col·legi Patronato del barri de Benimaclet de València per a celebrar el Dia Nacional de la Nutrició. I tot enmarcat en una nova edició dels tallers Cuinant amb Ciència el Futur, organitzats per la Universitat Politècnica de València amb la col·laboració de València Club Cocina. De la mà de Purificación García Segovia, professora i investigadora de la UPV, han pogut descobrir algunes de les claus de l'aliança entre la nutrició i la gastronomia. Tots els anys, des de fa ja molt de temps, la Universitat Politècnica fa uns tallers per als estudiants de diferents cursos, enguany és de 5è, per a, diguem-ne, ensenyar-les des del punt de vista de la cuina, però també de la ciència, aquesta interacció que n'hi ha entre cuina, ciència, gastronomia, nutrició, alimentació, perquè sí que ja des de ben xicotets sàpiguen la importància d'una bona alimentació per al seu futur i el seu benestar en el futur. El cuiner Lluís Penyafort va ser l'encarregat de guiar els xiquets i xiquetes en la elaboració dels plats. Els estem ensenyant a comprendre la importància que té alimentar-se, que no és el mateix que menjar, per després tindre una vida millor, a nivell físic, a nivell mental, però també cuidant l'entorn, cuidant els productors locals. Al final és una mescla que podríem dir que és la gastronomia i que és tan important sobretot a la nostra terra. I a juzgar pels testimonis de les participants, el taller va ser tot un èxit. Pues l'importància dels productes d'ací de València, a cuinar i pues, moltes coses més. Aquesta iniciativa s'emmarca dins del projecte europeu Science Go to School i està organitzada per la Unitat de Cultura Científica i la Innovació, àrea de comunicació de la UPV, l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeria Agronòmica i del Medi Natural, la Càtedra d'Infància i Adolescència de la UPV i la Xarxa d'Universitats per la Infància i Adolescència.